Jugues? Jugues? Lloguem jocs de PS3, PS2 i Wii. Gran estoc en jocs nous i de segona mà, de totes les consoles i PC. Deu anys d'experiència ens avalen. To Bombay, a travelling circus came. They brought an intelligent elephant and Nelly was... Benvinguts al nou programa de Conca Televisió, on diversos cursos de tercer fins a sisè de primària de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena assistiran a aquest plató per resoldre 3 preguntes de 4 matèries diferents. Les matèries són matemàtiques, ciència, actualitat i llengües. Hola! Els trobem primer de tot. I toco el violí. Toques el violí. I això ben bé què és? Jo fem bàsquet, el segon futbol i el tercer... No de futbol. Crec que no és l'únic nom d'aquí. Sí, és Lupita. A totes. A totes les classes. Anar a buscar bolets. Gràcies. Molt bé. El primer bloc que tenim avui és el bloc de matemàtiques. D'acord? Així que, nens, nenes, estigueu atents, que comença la primera pregunta. Segueix la sèrie de 3, 6, 9 i 12. L'equip de Ramon Castelltort. 3, 6, 9, 12, 14, 17... No, no és correcte, però passarem el rebot a l'altra escola. 3, 6, 9, 12, 15... Molt bé. Quant fan 8 per 4? 3, 2, 1, ja!
Equip taronja. 32. 32, molt bé. Molt bé. El Pere té 21 colors. 21. En regala 5 a la Júlia i 3 al Guillem. Quants colors li queden? 13. Resposta correcta! Molt bé, Jordi. Doncs continuem amb assignatura pendent, amb el segon bloc, i ara estem amb el bloc de ciències. Sí? Doncs un altre cop. Atenció tots. Quantes potes té una aranya? Ja. En Corica, que salta aquesta escala? 8 potes, resposta correcta. Segona pregunta. Quina part de la planta és la pastanaga? Anna. Aquesta ha anat ràpid. L'arrel. Resposta correcta. I Quin animal és la femella del porc? Rumieu. Teniu 30 segons. Sí? Perquè em diuen que ja sí, Però les mans fora. Les mans fora. Sí? Les mans fora. 3, 2, 1, ja! Equip taronja. La porca. No! Rebota l'equip groc. La trulla. Molt bé, l'equip groc. Molt bé. La senyora. Una per l'equip groc i l'equip taronja haurà de petar un globus perquè ha fallat la seva pregunta, perquè hem fet el rebot. Vale? Però aguanta. Vinga, Carla. Molt bé! Jugues? Jugues? Juguem jocs de PS3, PS2 i Wii. Gran estoc en jocs nous i de segona mà, de totes les consoles i PC. Deu anys d'experiència ens avalen.